Amb el coixí, els boixets, els patrons i les agulles a punt, es va poder començar a teixir les puntes de coixí. De la mà de les puntaires, participants a la trobada de puntaires de Cardedeu i comarca, van poder veure la gran destresa de mans, combinada amb una bona estona de conversa entre companyes. Seguidament, els nens i nenes amb banyador i xancletes no van pensar-s'ho gens a tirar-se dins la marea d'escuma, provocada pel canó col·locat per a l'ocasió. A l'últim moment, també va acabar sota l'escuma algun adult que no va poder resistir de compartir l'estona amb el seu fill o amb el seu net. Finalment, per tancar el dia, tots els presents van poder gaudir de la gran revetlla. A l'escenari van pujar els tres músics que formen el grup Trevian, per així animar els presents fins ben entrada la nit. Com que no hi ha festa major sense missa de diumenge, un any més, l'Associació de Veïns del Barri de l'Estalvi no es va voler oblidar de tots els creients i practicants del barri. Així doncs, en un matí on els núvols van ajudar a temperar la calor, mossèn Jordana es va acostar fins a la plaça de Joan Alzina per celebrar-hi l'ofici davant dels feligresos del barri, amb un més que acceptable èxit de convocatòria. L'ofici religiós al carrer és un fet que ja fa força anys que es ve produint al barri de l'Estalvi. Cada cop, però, en són més els que, aprofitant les festes majors de barri, es volen sumar a aquest fet. Així doncs, enguany en trobarem també el barri de la Granada i el del Poble Sec. Sempre és un motiu de joia i d'alegria sortir als barris a fer misses, acostar una cosa tan bonica com l'Eucaristia a les persones de cada barri. No? Des de fa bastants anys que es fa a Cardedeu, el barri d'aquí dels Estalvis ho fa des de fa molts anys. Aquest any, per primera vegada, des de fa uns anys que no es feia, ho tornem a fer a la Granada. Per tant, sembla que és una cosa que reclama una mica la gent. No? I això és molt bonic, que per un cantó la gent... L'organització dels barris demana a l'Església que vinguin a celebrar l'Eucaristia als seus barris i d'altra banda l'Església té desig de sortir a trobar-se amb la gent, amb les persones, com feia Jesús. Al final Jesús anava pels carrers, anava pels camins, anava pels poblets, fent-se trobadís amb tothom. No? I l'Església també té aquest desig de fer-se trobadís amb tothom. Per tant, en aquest sentit s'uneixen dues coses molt positives. L'Església que ho desitja sortir als barris, anar als barris, i la gent dels barris que desitja acollir la presència del Senyor a través de l'Eucaristia, que és tan important per nosaltres els cristians. Aquest any, el diumenge vinent, anem al barri de la Granada i el diumenge després anem al barri del Poble Sec. Aquests són els tres barris que ho han sol·licitat i si ens ho sol·liciten, nosaltres fem l'esforç d'anar-hi. Després, altres moments que sortim al carrer, és la processó del Corpus, ara fa unes setmanetes van sortir amb motiu del Corpus, en el Via Creu, a la Setmana Santa, són diferents moments que l'Església, que la parròquia surt al carrer a fer algun tipus d'activitat, no? Fer una crida, aprofitant avui que queden 7 dies, dissabte vinent fem la recollida a favor de Càritas Parroquial, l'organitza Cardedeu Respon. En el barri dels Estalvis sempre és una recollida molt significativa la que fem, per tant animar les persones dels diferents barris a sumar-se a aquesta recollida que fa Cardedeu Respon a favor de Càritas Parroquial, i Càritas Parroquial el que fa és distribuir aquests aliments a favor de les persones del nostre poble. No? El dijous passat hem fet 136 lots a persones de la nostra vila, per tant és una cosa que a tenir present. No? Hi ha moltes persones que estan passant necessitat i si ens mobilitzem tots, i Cardedeu Respon, ja creients, no creients, gent de tota mena, si ens impliquem tots és possible donar un cop de mà a aquestes persones que tant necessiten en aquests moments.